Què tal? Benvolguts un dia més. Com esteu tots, nens i nenes, mancos i manques, cojos i cojas, ciegos i ciegas? Aquí tenim a l'Arnau Fernández, el nostre company, que sembla que li ha passat algo en su fabulosa mano esculpida por los dioses. ¿Qué ha passat, Arnau? Explica'ns una mica sobre esta mà tan fantàstica que tens. Hola, José. Bueno, els accidents domèstics existeixen, estan a l'ordre del dia. Però tu diries que és domèstic? O sigui, accident de trànsit? No, de trànsit tampoc. És en un cotxe. Per un cotxe parat. Però és mobilístic, és un accident mobilístic. Automobilístic. Automobilístic. Però... Autoquietolístic. No de Estaré tràfic, quiet. saps? Vale. És de pàrquing. Un accident de pàrquing. Què t'assembla? Un accident de pàrquing m'agrada. Què va passar exactament? Explica'ns una mica ràpidament. Bueno, així ràpidament, que un ha de saber on té les mans en tot moment. Perquè allò que te recolzes al maletero per a ficar-te bé les xanclites, per a t'assentes, saps? O agafes algo del maletero i tal. I has de tenir cuidado per quan se tanquen les portes. M'explico? Perquè... T'expliques. Se poden tancar les portes, José, i te poden pillar, i a mi m'han pillat. Tio, saps què és lo curiós? Que antaño, o sigui, per exemple, pues, jo què sé, als anys 50, als anys 40, la gent, no, ¿cómo te hiciste eso? No, en plena guerra, luchando, batallando por mi familia, ¿sabes? En la fábrica, ganándome el pan, i tu... ficant unes xancles al cotxe, tancant el maletero, jo me va trencar el dit el meu gos anant a córrer. O sigui, la tristesa absoluta del modernisme trencant les coses és ridícula. La generació de vidre, tio, és així. Ai, mira, la generació de vidre. Sí, generación de cristal. Ay, es que os duele todo. Ay, es que no se puede decir nada. Pues no se pot dir res. Se pot dir de tot, però bueno. No se sé, pot dir de tot, què cony? Mira, jo estic pues content de ser que... generació de cristall perquè dintre d'uns anys el cristall serà car. A veure si me paguen més diners, saps? Pues res, tio, pues bueno, la mà mal, suposo que estàs, òbviament, de baixa, obligatòria, estic de baixa, estic no? supertrist, tinc unes vacances de 4 a 6 setmanes obligatòries que no m'apeteix una puta merda fer, la veritat. Bueno, la vida, tio. Perquè una cosa és una setmana de vacances la passes guai, però 6... Tu tens que prendre-t'ho, ja t'ho vaig dir, tens que prendre-t'ho d'una altra manera. És un mensatge que lanzo a tots els nostres espectadors, a les 3-4 persones que ens escolten. Tu has de prendre d'una altra manera, perquè és que te passaran 1000 coses més. És que me recordo molt, tio, t'ho juro que em recordo moltíssim quan jo estava a punt d'entrar a una feina i portava 2-3 mesos buscant feina, tio, no tenia treball, anàvem justos amb l'Anna de pasta, no sé què, no sé quantos, i just la trobo i a la setmana pues vaig sortir de festa i me van intentar robar, bueno, i no sé què, i no sé quantos, total, que me vaig fer mal al peu, però mal, que em vinc a dormir a casa, m'aixeco pel matí, tenia el peu com el teu cap, ¿sabes? Y arriba y me diu, no, tienes que ponerte inyecciones porque se te ha hecho aquí un nudo y si no hay que cortarte el pie. Dic, bueno, relaxa't, per favor. Cortarte el pie. Injecta'me lo que sea i cura'm. I vaig tindre que trucar el dia següent, no, mira, no puc vindre a treballar demà passat perquè no sé què. I 2 mesos amb el peu fet merda, tio. Tot l'estiu també, tot el puto estiu. Però va ser un estiu productiu perquè vaig dibuixar bastant, vaig escriure 4 coses... No sé. És que, claro, tu has de prendre d'una altra manera. És una putada pels diners. Perquè vivim en una societat capitalista, però si no, pren-t'ho com a temps per tu. I ja està. Fes coses. Sí. Intentaré fer coses i... És l'esquerra? És l'esquerra. Ets dreta. Almenys soc dreta, almenys. Claro, pues pots fer coses, tio. Sí, almenys puc fer coses. Bueno, va, entrem una mica. Cejitas al aire, no? Pots fer coses. Los catalanes hacen cosas. Los catalanes. Sí, el Rajoy ho va dir, tio. Si t'ho diu el Rajoy, ara entra el Rajoy per aquesta porta a la dreta i te diu, Arnau, los catalanes hacen cosas. I tu tens que fer-ho. No hi ha més. Clar, com a català.
Bueno, pues res, Bueno, un català. dia més aquí. Després de... És que, tio, és increïble. Jo un dia un accident, l'altre tu això... Aquest podcast en 2 mesos se condensa aquí una mandanga de merda, saps? Mare, des que fem el podcast, jo penso, tio, que sóc menys feliç. Perquè no paren de passar coses, tio. Joder, tio, pues que trist això. Bueno, I a tu també, jo- Tens tot la de nevera, que ara ho explicaràs. Però Els és que a mi- accidents que has tingut. A mi, jo sempre... Ja, però jo m'ho prenc tot una mica així. O sigui, jo m'ho prenc, intento... És que la vida és molt random, tio. La vida, quan vius sol, hi ha tantes coses, constantment, que te tiren inputs negatius, que tot pot anar mal, que no sé què, que no sé quantos. O sigui, al final, és que tens que estar una mica a la defensiva, però no a la defensiva mal. L'altre dia parlem amb l'Anna d'això, tio, de que les persones se calenten molt ràpid, però a males. En plan, hi ha gent que té la metxa curta, i jo he sigut molts anys de persona de metxa curta, però és que arriba un punt en què no te porta a res estar així. És que no porta a res, tio, l'únic que estàs és infeliç i és una puta merda. Llavors, pues, no sé, jo crec que hi ha dies, t'ho juro que li he dit a l'Anna, jo intento estar feliç, però hi ha moments en què, durant un moment, en plan, jo me forço a estar content. I llavors estic content, perquè al final si rius, pues, saps, no sé què, i treus importància a tot. Però si s'ha de fer alguna cosa, pues, per millorar la situació, se fa. Pues, la nevera no va, la luz no sé què, saps? Pues se va intentant. El que passa és que sempre passen coses. Però bueno, tampoc pots estar en plan de no, la vida, saps? Està clar, està clar. Has d'intentar forçar una mica estar content. Que hi ha un moment que estàs mal? Pues sí, en algun moment estàs hasta la polla. Jo porto veient aquí, a casa meva, aquesta puta nevera una setmana a l'entrada i me cago en redeu i tot el que va parir, que cada dia veient-la... És que, tio, al meu cap m'afecta, perquè la veig i dic, la puta nevera esta, la puta nevera, que no la puc... És que avui ve l'Ori, per baixar-la, per un company, hi ha una nevera aquí. O sigui, després ficarem una foto aquí damunt. Ja ho explico ràpid. Si es va espatllar la nostra nevera, vam estar 2 setmanes llançant menjar perquè no funcionava la nevera. Estava tot el menjar al congelador, era el més trist, i cada dia congelava menys. És que no sé què, no sé quantos... Total, que al final vam comprar una nevera, però a Wallapop, perquè són molt cares, joder, i perquè no és el nostre pis aquest, i jo què sé, tampoc volíem gastar aquí... Vinga, 100.000 euros una nevera. Vam comprar per Wallapop, a gent que semblava confiable. I? Nos porten una nevera nova. La nevera flipes, la nevera, vamos, va millor que l'anterior. O sigui, i va costar el mateix. Referent del triple, és més ampla, va millor. Això és innegable. Però vam pagar l'Anna va pagar com 10 euros o 15 euros de més per a que, òbviament, la instal·lessin. Bueno, és que la instal·lació anava simplement amb que te la portessin. Però els 10 o 15 euros de més era per a que s'emportessin l'altra. Per a que se l'emportessin. Venen, entra a la nevera o sigui, un percal, tio, perquè ja que a l'escala nostra hi ha una dona, la nostra veïna és molt gran, no se pot moure, però no se pot moure és apenas, i han ficat una cadira d'estes que pugen l'escala de rotllo up. Sí. Però és que, tio, l'escala ocupa moltíssim espai. O sigui, en plan l'escala, perdó, la cadira aquesta que està a l'escala ocupa molt espai. Llavors, és un... Tio, és que arribarem a la nevera i jo dic, és que no cabrà a la nevera, trencaran la cadira, mare meva, i jo truco a la dona, és que... Una dona gran, que se mou a velocitats de -12, o sigui, tio, superlenta. Se senta a la cadira un percal de la nevera i jo, un moment. I la senyora, ai, que no puc, ai, allí enmig de l'escala, dic, se caurà, se matarà esta dona. Total, per a que m'expliqués com podia moure l'escala, perquè estava dalt, i dic, vull baixar-la baix, perquè hi ha més marge de moviment. Bueno, saps? No sé què, i al final ho vaig trobar. Dic, ja està, senyora, perfecte, ja vagi-se'n. Ho baixo, no sé què, pujo a la nevera, me deixen a la nevera, deixen al pasillo, no sé què, i claro, estava a la instal·lació, s'havien de portar l'altra, i els diu l'Anna, però... Comencen a sortir i diu l'Anna, però venís ara, no? Diu, sí. I va, pues li fa una transferència per Bizum per pagar, saps? Que se feien en el moment. Baixen, jo esperant. Van dir que vendrien, va dir que sí. No venen. Dic, me cago en la mare que els va parir. L'Anna truca per telèfon
que vais a venir. Y contestan mal, eren uns gilipolles de cuidado. No sé qué. Digo, no, pero yo he pagado 10 euros para que vinieras, Lana. Yo súper enfadado, no sé qué. Pero es que además es un gilipolles porque no sabe parlar. Y le dic, pásame el móvil. Y dic, oye, mira que... Y el tío no sabe. Y le dic, que te calles. Dic, escúchame, que hemos pagado, ven. Dic, ven cuando quieras. Y ya está. Y me penge. Dic, flipo. O sea, yo ya dic, vaya subnormals, no sé qué. Total, que l'Anna truca al jefe, que no era d'aquestos, y el tío se va desfer en plan ràpid de no, te devuelvo 10 euros, no sé què, no sé quantos. Però és que a més no contestava les trucades, sol per WhatsApp, perquè no sabia parlar i li enviava missatges estranys. Llavors al final li va dir a l'Anna, te envío 10 euros, te hago visum 10 euros y ya está. Y l'Anna, que no los quiero, que me vengas a recoger la nevera. I no van vindre. Total, l'Anna ha estat buscant per vindre a recollir la nevera. La gent, no, 50, 60, 70, dic, una merda. Hola. Dic, la baixo jo. Quin és el problema? Que jo la puc baixar, no pesa tant. El problema és la cadira. Jo necessito baixar l'escala i passar per damunt d'aquesta cadireta d'aquesta senyora gran. I tinc que fer una mica d'esforç allí. Però és que si no, te juro que la baixo jo a pes. Perquè fa tants dies que la veig que si no fos per l'escala la baixo jo a lo burro. Perquè total, la llançaré, la deixaré on sigui. Perquè no, no, això ho has de portar en .net, no? A una deixalleria. Els meus collons la deixalleria ho portaré. Home, tio. No, és que a més està a prendre pel cul. Ho deixaré aquí al cantó, que hi ha un cubo, que estava, o sigui, un cubo, hi ha unes basures que estan bastant obertes i hi ha molt d'espai, i allí sempre passen aquesta gent dels carritos i no sé què, que sempre agafen peces. I això durarà. Lo guai hagués sigut tirar-ho ahir perquè els dijous a Barcelona cada barri té un dia on la gent baixa coses, saps? Sí, aquí també a Igualada són els dijous. I aquí ho volíem fer dijous ahir, però és que l'Anna no pot carregar, i estàvem esperant el Ricard, el cosí de l'Anna, que viu amb nosaltres, a veure si pot, però tampoc podia. Dic, me cago en Déu. Llavors avui li he dit al monjo, vine a casa, sopa, te pago unes birres i baixem la puta nevera ja, tio, perquè no puc més, tio. Està la nevera aquí. Estic molt enfadat amb això, tio. De veritat t'ho dic, tio. Sí, és veritat, la nevera. No tinc cotxe, vic a Barcelona, en un pis d'alquiler, que se cau a trossos, que la llum falle. És el meu cumpleaños, tinc vacances per primera vegada en 2 setmanes i vull fer coses. No vull gastar 70 euros en baixar una fucking nevera, tio. I menys en portar-la en aquest puesto. La baixo jo i la tiro ahí i que se la fotin pel cul l'Ajuntament, que facin el que vulguin, tio. Que no puc més ja. Joder, tio. A la Colau, venga. A la Colau, me fotre la nevera pedano. Hòstia puta, tio. Que t'estimo molt, a la Colau. Estàs fent molt bé a Barcelona. Però, tio... Joder, un sistema de recolliment de neveres o algo. És que no sé, tio. Qui paguen impostos per a res. En fi, ja està. Aquest és el tema de la nevera. El José està ben calent, estimada audiència, estimats espectadors i oients. Ai. Però bueno, ho superarem, José. Jo penso que ho superaràs. Sí, no. Arribarà el moment en què el teu pis tingui només una nevera i estiguis content. I a més, està a l'entrada aquí, en plan, tu entres i la veus, i ahí va vindre el de la caldera, perquè la caldera no va. No va, la caldera no va tampoc. Perquè té 23 anys. Y el de la caldera diu, no, esto hay que cambiarlo, si esto lo podría arrancar y morir aquí del gas. I jo, fantàstic. És un pis fet per teleñecos. Perquè no s'expliqui, tio, no s'expliqui. Claro, i jo no va dir res, però vaig pensar, este senyor que ha entrat a casa i ha vist a l'entrada, saps, sol entrar una nevera d'esquenes, saps? És en plan de la nova moda en Bèlgica, neveras en el rellano, saps? Hòstia, tio. Bueno, neveras. Què tal tret d'això la setmana? Algo més interessant que això també a contar? No. Estic pensant, però no res. No sé. Caques? Bueno, són les festes de Gràcia. Aquests dies m'ha estat... Bueno, vaig sortir l'altre dia de festes de Gràcia, però no hi ha molt a explicar. No hi ha molt a remenar. Festes de Gràcia, molt bé. Massa gent. Els metros són una locura. A mi m'ho dona igual perquè torno en bici, però vaig estar a punt de tornar en metro i hi havia coles quilomètriques. En sèrio? Sí, era molt random. Quin rotllo, tio. Sí, i llavors vaig dir, pues passo, i vaig agafar la bici.
està bé, els concerts són ràndoms, està ploient molt, està diluviant, ahir van cancel·lar concerts i anava a anar a un concert, l'únic concert que anava a anar abans d'ahir o ahir, i me truco un amic, no, si lo han cancelado porque está lloviendo, i dic, pues vaya puta merda. I avui veurem què fan allí al Valle de Gràcia. I demà? Demà, recomanació de tots fem caca. Quan es publiqui això, per molt que recomanem anar demà a on anem, o sigui, el demà ja està. És a dir, recomanem que fa una setmana i mitja heu d'anar... No, setmana i mitja no, fa 2 setmanes i mitja. Fa 2 setmanes i mitja us recomanem que anem al concert de Retorno Venoso del nostre company Jordi. Sí. I no sé, una gent guai, un rock alternatiu trans, queer, feminista, no sé què més. És que m'he visitat el seu Instagram i tenen... Espera, t'ho diré ara, tio. Quin és el seu gènere de música, ¿vale? Perquè m'ha semblat espectacular. Trans, queer plus aliades alternative progressive rock. Hòstia puta. Pues fa 2 setmanes i mitja us recomanem que aneu en aquest concert de Festes de Gràcia al carrer... Quin era? Carrer La Perla, a les 2 del matí. Vinga. Estic segur que serà un concert xachi i estarà molt guai. A les 2 del matí al carrer La Perla per veure el concert de Retorno Venoso, ja ho sabeu. En tot cas, Arnau, dit això, retornem a la conversació real. Què me portes avui? On suquem? On baixem? Parem dels nostres temes i on anem? Vinga, va. Gràcies per preguntar. Jo la caca bé, en mi línia, fent mescla de tot, però sobretot és que, clar, normal. M'has preguntat pel dia, però és que, clar, la nostra vida ja més o menys l'hem dit abans. Ja la sabem. A veure, el més interessant que m'ha passat a mi és lo de demà, que és una putada, però bueno, ho portarem amb salut i el millor que puguem, ja està. Què te porto? Jo avui te porto, lligant, com estem fent últimament, la merda de famosos i el tema del dia, del qual parlarem, te porto una cosa que jo crec que a tu i a mi ens agrada molt, i la proposta és fer un especial Decideixes Beatles. anar per aquí? Sí, no? Especial Beatles, sí. Què t'assembla? Pues bé, ho estrenem ràpid, però a mi me va de puta mare. Ja saps que és un tema del que podem parlar a gust. I mira que l'últim programa vam parlar de que el següent, és a dir, aquest, el parléssim de religió, perquè hi havia molta guassa. És cert, se me va oblidar. Hòstia. Però prefereixo tocar aquest tema en un altre moment. Vale. I preparar-ho millor. Què t'assembla la idea? Sí, perquè a més se m'havia oblidat completament. M'ho he d'apuntar. Sí, perquè no havia preparat res. Pues, doncs... Ara tampoc he preparat res, però sabem una mica més del tema, no? No cal preparar res. Ok, pues parlarem DJ. Espera, fiquem la música i ballem, no? Digue-li, Sí? perdó. Ara a veure com ballo amb la mà. Com es diu? Perquè jo encara no he aconseguit que em digui el seu nom. Perquè a mi quan passem per l'estudi me diu papà, no sé què, saps? És cubano. Però no, és cubano. No me parle molt, crec que no li caic bé. I un dia li vaig preguntar com te llamas, me diu, a tu te voy a decir. No me diu. Tu saps com se diu? Vols que te digui com se diu? Sí, però sí, digue'm-ho. T'ho diré mentre li dono a ell la senyal per a que fiqui la música, ¿vale? Vale, endavant. Uamedo, posa la música. Balla amb el dit. Ja està, Uamedo. No pots ballar amb el dit? Sí, Uamedo, dona música. Per mare de Déu. Quina vergonya. Hòstia. Quina vergonya. Per vale, això no... Uamedo Brown. Vale, pues venga. Uamedo Brown. Vinga, Special Beatles. Fantàstic. Llavors, vols parlar? No m'he plantejat mai
en la meva vida, també per això tenim aquest podcast tan random, quin tipus de caca fan els Beatles? S'ha de dir. Feien. Fan o feien? Bueno, sí, feien. Feien. Què t'assembla si parlem primer dels que ja estan morts i després dels que estan vius? Vale. Els Beatles. No me dóna la gana contextualitzar i dir-li a ningú qui eren. Ja, és que, tio, ¿pa què? És ridícul. Perquè no me jodas. Ja. Els Beatles, ¿vale? Si no saps qui són, si no t'agraden, si no, pues jo què sé. Beatles, no te saps... Si alguna persona molt jove està escoltant això, que no m'ho crec, ni s'ho creu que ningú. miri la puta Wikipedia. No, Punto, però bueno, ja està. Són 4, ¿vale? John Lennon, Paul McCartney, Ringo Estrella i George Harrison. Ja està, no hi ha més. Ja està. El John Lennon, el del tiro, el que li van pegar un tiro, està dead. Un només. El George Harrison també va morir per una enfermedad, per càncer. I el Ringo, el més feo, està viu, el bateria. I el Paul està viu, també. I el Paul és el que sembla la senyora Fletcher de... És que s'assembla bastant, tio. Sí. Pues res, pues no sé quin tipus de mandanga fa aquesta gent. Vols començar tu? O sigui, tirem per grups o vols dividir-ho? Vale. I si vols ja per persona vols parlar de quina caca feien en segons quin temps en concret. Sí, pot ser tan interessant. Perquè això pot donar bastant suc. Però jo ho dividiria per persones. Aleshores. Sí. Estic més recordat del Guamedo, perdó. Comencem, Guamedo. Jo te diria John Lennon. Digue'm què opines de John Lennon. Bueno, mira, és... crec del que més clau tinc. ¿Vale? ¿Sí? Ho estic pensant ara, no te pensis que... No vengo de casa estudiando la mierda de John. De pensat ara mateix, jo diria... John Lennon. Persona rebelde, sense pares. Bueno, tenia pares, però vivia amb la seva tieta perquè son pare, si no m'equivoco, va morir a la guerra. No, el va abandonar. El va abandonar i sa mare el va abandonar, passava d'ell. No, però sa mare estava però no estava. Sí, bueno, no sé, hi havia algo raro allí, tenia algun problema depressiu, no sé què. Sí. Llavors, diguem, pares que l'havien abandonat, que no estaven, vivia amb la seva tia, Mimi. sa tieta, persona bastant rebelde, persona una mica, com es diu? Quina és la paraula? Bueno, el John Lennon, una persona una mica rebelde que era bastant conflictiu. Aquesta és la paraula que estava pensant. Que conflictiu en el fet de que era una mica, pues, buscava la braga, però és que a més era conflictiu inclús de cara al públic. Era una persona que no sabies què podia dir. En els primers anys dels Beatles potser era el Beatle més conflictiu perquè dia coses estranyes també. Llavors, tot això per mi me porta a aquesta persona va fer una evolució random, perquè com tots sabeu, John, i crec que la gent té com molt vislumbrat l'etapa clàssica del John però sol la imatge, saps? Sol la imatge d'ell de fent així amb el pèl i de patac tot el John de gran, saps? Tot Imagine, tot amb la Yoko, que és crec que lo que més la imatge que més ha preservat com en la cultura popular, no? Llavors jo crec que etapa primera, des de que era adolescent fins diguem que va abandonar els Beatles, pot ser una mica abans d'abandonar-los, caques dures, caques extremes, és un tio nerviós, devia beure bastant alcohol, devien fotre bastanta cosa rara. Substàncies. Bastantes substàncies, encara que si no entenc malament diria que el John és dels que menys consumia d'ells, que és una cosa que he llegit sovint i sempre que llegeixo em sorprèn. Sí. Puc equivocar-me, no. Parlarem d'això després, però, bueno, ho dic ràpid. No us cregueu mai el 100% de tot el que se diu a tot arreu, perquè jo aquí entro i a vegades estic editant els nostres vídeos i dic, hòstia, sembla que el que dic sembla com molt realista, molt... no tinc ni puta idea, o sigui, no confirmis mai al 100%. Després no pots anar a un puesto i dir, no, això va ser així, perquè ho he escoltat en un podcast. Jo no soc ningú. Informa't. Jo tinc informació, però pot estar errada perquè tot canvia cada dia. Llavors,
si no m'equivoco, era dels que més consumia, dels que menys consumia dels Beatles. Sorprèn, Dit això, tota primera etapa, que és ultra, super, mega, hiper dures, i a partir de que pegue un canvi, se'n van a la Índia, modo sectario random, el John completament en contra, perquè se va donar compte de que allò era una fucking secta, i el John va dir, passo d'aquesta puta merda, perquè això és una secta i no ho estem veient. Al final van sortir d'allí, i allí per mi, que ell va canviar bastant del cap, ja va ser quan va conèixer la Yoko, tot el rotllo aquest, i per mi a partir d'allí paladins, o sigui, pastissos estranys, perquè devia fumar bastanta Maria, crec jo, devia fotre's potser LSD o coses d'aquestes, saps? Que són drogues molt així, molt, no sé, la marihuana fa fer unes merdes, tio, perquè al final... Depèn de qui, a cadascú li afecta diferent. Bueno, la fumis o la mengis te fa fer mondongos importants. O sigui, te fa cagar més dur o més tou, però si la menges, jo crec que devia ser bastant paladins i durs. O sigui, paladins de que coste, però quan sures com escopetes, saps els perdigons? Paladins de tap. Claro, paladins de tap. Mira, nova cosa. Perdigons. Que tens el tap i petes el tap i llavors és paladín. Correcte, és així, tal qual. Bona teoria. L'última etapa, tot és així, tot així. I els últims dies, en plan, els últims anys de la seva mort, últims anys, fiquem 2, jo crec que era un home ja amb una tranquil·litat tant, perquè si acabes un concert el dia que va morir i te'n vas a casa caminant, és de tindre uns huevazos gordos. Venia de gravar amb la Yoko. Venia de gravar. Si venia a gravar o de l'estudi. Venia de l'estudi. I va tornar sol caminant, no? I va tornar sol caminant amb la Yoko. No, caminant tampoc, però va anar en plan com un ciutadà, diguem, normal. Va anar amb la Yoko i allà està esperant des del matí que va marxar fins que va tornar a la nit. Totes aquestes hores ja estava el Mark Chapman, si no m'equivoco del nom, esperant allà per a que li firmessin l'àlbum de Double Fantasy. I recordo que el senyor aquest que el va matar venia llegint El guardián ante el Celteno. Sí, hi ha una pel·li que explica això. Sí. Una merda de Jared Leto. El Jared Leto, sí, jo també l'he vist. I nada, que estava una mica més pa allà que pa acá, que el senyor no tenia les idees clares i el cap gens ben amoblat. Al final li va pegar, crec que eren 8 tiros per l'esquena. I ja està. I se'l van portar a l'hospital li van dir adeu. Pues bueno. Mira, jo la meva teoria de John Lennon és primera etapa. Ah, tu també dius John? Vale. Pensava que era jo John, tu Paul, no sé què. No, dila, perdó. Llavors, més no, és perquè m'he esplaiat com que molt, tinc algo diferent. Vale, m'he esplaiat molt pensant que faríem així, perdona, digue'm. Com que tinc algo diferent t'ho explico també. Així abreviant molt, primera etapa. Del 60 al 65 jo diria que estem treballant la merda dura i el paladín. Una mica a partir de entre quan va sortir Help, allà a Help el John està dient moltes coses. Ja ho està cridant, ja ho està. Ho està dient literal. El ano li creme, necessita ajuda anal. A partir de Help, des de Help fins a que coneix a la Yoko, puro paladín, i si no és paladín, boletes de cap. Conquitos. Ah, hòstia, sí. Li queda molt bé. A partir de que coneix a la Yoko i fins al dia de la seva mort, jo penso que la Yoko li va canviar molt la vida a positiu, que només se valore de com li canvia la vida a negatiu, però jo penso que també hi ha una part molt positiva que la Yoko li canvia al John. Sí. Que sigui... el John amb la Yoko penso que a partir de que la coneix se transforma en una mica millor persona de lo que abans era. Sí, perquè si vols després parlem una mica de que el John era una mica mamón. Sí, el John era bastant mamón. Des de que coneix la Yoko fins a la seva mort, aposto per el brownie quasi perfect. Hòstia. I rellotge. Rellotge què vol dir? Caca de rellotge. És a dir, que si tu
fas caca a les 10 del matí, el dia següent faràs caca a les 10 del matí i el dia següent faràs caca a les 10 del matí com un rellotge. Vale. Sí, completament mesurat, no? Timing quadrats. Sí. Jo apostaria per això, mira què et dic. Pues sí, també me quadre. El pitjor d'això és que, veus, no li podrem preguntar mai. No. Bueno, igual a la Yoko sí. Yoko, la Yoko està viva. Sí, Yoko, quina caca feia el John? Resposta a la Yoko, no? Tio, saps el vídeo aquell del moment que el John Lennon col·labora amb el Chuck Berry cantant Johnny B. Good? I la Yoko està a l'escenari amb una pandereta o no sé què està fent i de cop i volta agafa el micro i comença i el Chuck Berry està cantant Luciana comença a fer així, saps? Amb la cara. ¿Y cómo? Que esos coros no están a tono. John Lennon, després en parlarem més. Ara, pregunta'm tu a mi... Anem a pel Ringo Starr. Ringo està viu, Què penses del Ringo? Ringo, Beatle viu. Beatle, el Beatle menor de tots. El més petit? No, menor el més petit és el George. Jo me referia a menor diguem, menys important musicalment en l'aportació de la cultura Beatle. Com el tenim concebut. Ja ho hem parlat molt. Si vols, fem un breu alegato a favor del Ringo. Ringo Starr, és veritat que era un músic menor, no feia ni tan bones lletres ni era tan bon músic creant melodies o el que sigui, però té un parell de cançons divertides, és un tio divertit. O sigui, és un tio divertit, que a més se parla molt de que era molt unificador de la banda, era molt ancla. El puto pegamento, tio. Era un pegamento bastant guai i a més té, tio, una fabulosa facilitat o creativitat amb les bateries. O sigui, i això és algo que no sé, aquí ja no sé, he llegit molt la veritat, però mai me queda clar si moltes de les bateries dels Beatles les fa ell, en plan, parlo dels ritmes que se fa mentre es toca la bateria, o els feien entre tots, perquè per exemple a Come Together pots veure com ell té idees i el Paul o el John li van tirant conceptes i tiren, i per què no és més, saps? Per què no és més percussiu? Per què no és més a Charles? Llavors, jo crec que, no sé si és que tots li diuen toca esto Ringo, i ell ho feia, que això li trau valor, o si ell, en alguns temes com Ticket to Ride o I Feel Fine o coses d'aquestes, fa ritmes bastant pepinos i bastant increïbles per a ser cançons de pop. O sigui, són ritmes molt brutals que tio, són una passada de ritmes de bateria que li donen un flow a la cançó i això sí que té que valorar. Jo valoro molt el Ringo a nivell de bateria perquè sí, penso que també és cert que tant el John com el George i el Paul segur que li indicaven de hòstia Ringo, per què no proves a fer això? En alguns moments, però penso que era més el Ringo qui proposava fer segons quins ritmes o que la feina de la percussió recaïa molt en el Ringo i ho explicarem amb la cançó de Here Comes the Sun, que és del George Harrison, que té un ritme molt peculiar perquè té un munt d'amalgames. Amalgames té un munt d'històries loques a nivell de tempo que no és un 4x4 com tot. Té moments de 4x4, però també té moments de 7x4 i coses estranyes així. O 7x8, no me'n recordo quina era. Quan fa... Saps? Aquell ritme. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saps? Aquest amalgam és molt xulo i sempre se conta que és el Ringo qui per fi i definitivament va trobar un ritme de bateria que funcionés amb la cançó. Per tant, penso que el Ringo és molt bon baterista. És que si no era ell que ell era bateria, qui devia ser? Però és que penso que el Ringo és el bateria dels Beatles. Ningú altre baterista podria ser baterista dels Beatles. No, és també conegut, abans d'entrar en les seves putos trunyos, és conegut que ells tenien un bateria, van canviar i van estar provant, quan van tornar els Beatles, diguem que van estar a Hamburgo durant un any, tocant amb el Pete Best, tocant quasi cada dia en el mateix local. No, cada dia.
Bueno, però algun dia feia... Jo no sé, suposo que algun dia devien fer break, perquè cada dia d'un any, o sigui, quasi cada dia perquè devien... o sigui, potser un fin de o dos descansaven, saps? Però tocaven quasi cada nit allí en un local. I cada matí. Els va curtir. Això és increïble, això te curteix, vamos, sí o sí. A no ser que siguis un patato, te curteix. Què passa? Que quan van tornar d'allí van dir, vale, anem a gravar, anem a fer coses. Què passa? Que tothom els va dir, el bateria aquest no està al nivell. I li van dir, mira, i el bateria tampoc estava molt per a la labor. Va dir, bueno, pues me voy. Van provar 2 o 3 bateries i llavors tenien un bateria d'estudi, que és una bateria que o sigui, el Ringo era un tio serio, un tio de me llamas, vengo, te toco. Lo que érem altres pel Bisbal era el Ringo. I el van trucar i li van dir, van trucar i el Ringo va dir, hola, Bisbal, no, sí, claro, sí, de los Beatles, vengo. I va anar. I ja se va quedar. I allí va passar la màgia. Llavors, a veure, jo crec que la clau està en que el Ringo era com això, el que tu dius, un pegament, era un tio majo i tocava bé, ja està. No hi havia res més a fer, tampoc. I així van triomfar. Què va passar llavors? Després explica'm, va. Jo crec que Ringo, com a pegamento del grup, així repassant una mica el seu rol molt ràpidament durant tota l'etapa de Beatles, des del 60 fins al 70, va tenir moments de tot. No te dic que no tingués brownies, no te dic que no tingués moments de paladín a la taza. És un probón. És un jugón. Segur que va tenir de tot, però jo apostaria que anava bé. Jo penso que és el Beatle que millor anava al lavabo. Sí? Tu creus? Jo crec que sí. Hòstia, jo anava per un altre puesto, però no vull ser tan cara a res, però... No, digue'm. No, t'escolto, digue'm. No tinc res més a dir. Jo apostava per un altre Beatle, era el que millor anava. Però, o sigui, ho veig viable que és que el Ringo al final se veu apacible, afable, no? Se veu tranquil. Sí. Se veu tranquil, sí. O sigui que, de tot, sí, a més un jugón, no? De tot tipus. No sé si estar tantes hores sentat també el va afectar a que o sigui, solidificant algues, saps? Perquè al final tantes hores sentat a la bateria, Charles, bombo, saps? Les nalgues se te fiquen ahí i potser tenia un arte en provar tipus diferents d'estils de FK. Podria ser. Però penso que a grans trets el que més feia el Ringo era capullo, una caca bona. No, una caca bona. El capullo sempre el feia. Caca bona. Ni molt perfect, ni molt brownie. Estabilitat. M'explico? Sí, t'explico. Un tio estable. Penso que mira, és el Beatle més estable. És el Beatle, és una persona normal. O sigui, una persona que feia caca estable de sovint, però un dia anava amb el John a fer-se un asado. Hòstia, John! Puf, saps? Claro, hòstia, no té de tot. Què. Saps? Té de tot. Correcte. Me pegue el todo. Venga, te tiro jo ara. Un altre que està mort, el que quede mort, vaja, George Harrison. El Fede dels Beatles. Hòstia, tio. És o no és? S'assemblen moltíssim, tio. Sí, És fort, Jo no sé si som naltres que flipem, però és que ara, això amb el bigotillo que porta i tal, el Fede, dic, George Harrison no sé si porta bigoti, està mort el cadàver, però s'assemble, tio. És que jo el veig i dic, hòstia, hi ha semblances. Sí, ja tenim a un més, rotllo. Fede està seguint el mateix camí, no? Una mica en plan de, me fico a fer coses no sé què, saps? Està bé. Sí que s'assemblen una mica. He de dir que del George és del que menys sé, però el George té pinta... Vols explicar una mica de George? Per que la gent pugui entendre. George Harrison era el Beatle més jove de tots. De fet, van arribar a tenir problemes per la seva edat a Hamburgo, perquè ell era menor d'edat. Per creuar amb el barco, no? Sí, per ser menor d'edat. El Beatle més jove, l'últim en entrar a la banda tret del Ringo. Va morir de càncer l'any 2000
2001, si no m'equivoco. Sí, 2001. Va morir de càncer el 2001. No ho tinc clar, jo. Sí, 2001. Confia en mi. I si no, Wikipedia, i ho consultes allà. El 2001 mor de càncer George Harrison. Al 71 publica el seu primer disc en solitari, així de més importància, perquè crec que abans ja va publicar un altre, més psicodèlic, més índio. Al 71 publica All Things Must Pass, un doble disco que ningú s'esperava, era una aposta bastant arriscada després de trencar amb els Beatles, sabent que el John i Paul tenien molta més popularitat. Amb aquest disc ho va petar bastant. George Harrison, una persona que des de que va tornar de la Índia se va tornar molt, molt, molt espiritual. Sí, cert. Molt espiritual. Molt amic del Ravi Shankar, un senyor que tocava el sitar de la Índia i que el va ensenyar a tocar el sitar. Que el va introduir en alguna gravació, si no m'equivoco, no? Correcte. Penso que al ser el Beatle més espiritual des de que van tornar de la Índia i George Harrison va reafirmar-se en la seva pròpia espiritualitat, anava bastant bé de ventre, exceptuant els moments tensos dels Beatles, que allà anava bastant estret. És que la Índia, ho hem d'entendre ja, perquè crec que potser no es diu tant, en plan se parla molt de no, perquè aquí jo crec que el viatge a la Índia dels Beatles és un moment crucial per al seu canvi com a grup, com a persones i com a tot, perquè cadascú troba completament un camí. Potser no tant el Paul, que se manté més sent un Beatle, però no canvia tant en el seu estil de vida ni en les seves metes, però jo crec que el George canvia completament. El Ringo entén, el que més. El Ringo també canvia, però més per a entendre que jo crec que allí el Ringo entén que ell té que ser més un pegamento i que potser s'estan separant i tenen que començar a provar coses per separat, però que han de seguir sent amics, i el John canvia també completament en la perspectiva de que entén que la vida és random, perquè allí descobres la secta, després viajes de gente super xungos, ell també comença a tindre relacions amb l'LSD, tot això, saps? No sé, sí, o sigui, la Índia els canvia, llavors per això jo crec que parlem de la Índia com a moment de impàs en mierdes, en tipus de caca, no? Sí, claro. Penso que sí, també. Vos què diries del George? Hòstia, és que és complicat per mi el George ja, tio. Podríem parlar amb el Fede de veure quin tipus de caca fa. No, jo crec que se deu assimilar. Jo diria que el George, tio, durant els primers anys, cuidado, em refereixo des de que va entrar a la banda, que va ser a lo millor mesos o setmanes abans d'anar a Hamburgo, que devia tindre 16 anys, no? Sí, crec que va entrar amb 15 o 14, O sigui... Hòstia, encara més jove. Sí. Pues des de la seva adolescència fins que tornen, fan un parell de CDs. Jo crec que des d'allí fins a el CD, més o menys, diguem, Rubber Soul. El Rubber Soul crec que és el canvi, perquè, si no m'equivoco, allí ja havien viatjat a la Índia, perquè anaven bastant... Revolver, jo crec que l'àlbum és Revolver. És el Revolver? Sí, és que por ahí estan ja entremesclades cançons que tenen ja estils de... Tenen un sitar, tenen coses, saps, més a Revolver canvia l'assumpte. Més místiques, sí. Jo crec que fins allí, fins a aquest àlbum, diguem Rubber Soul Revolver, entremig, tot el seu procés de caca era un Beatle que estava més, diguem, el capaven, saps? El John, el Paul, inclús jo crec que els mateixos managers, saps? El capaven una mica, llavors potser era una caca més... Bueno, entren més conceptes de vida, No sé, què menges, què fumes, però bueno, fumava bastant. Menjar, entenc que els Beatles devien menjar pues bé, tenien diners, sí, no molts diners perquè els estafaven bastant, però menjaven bé. Devien beure bastant també, devien fer molta festa perquè són com són. Llavors jo crec que devien cagar petites coses, però sempre tot mal.
En plan, no molta... Perquè el Just, a més, se'l veia com dels que potser... dels que menys menjava, menys se nutria. En plan, d'una persona de menjar malament, ràpid, així en plan de 4 coses, saps? Sí, està més primet. Fumar bastant i fer caques de qualsevol manera, el que surt, però ràpid. En plan, pim-pum, cosetes petites, saps, rotllo? Vaig, puf, cau un chorizo i me'n vaig. Pum, surt un mini paladín i me'n vaig. Coses petitetes, amb un filtre molt clar. I potser aguantar pensant, venga, va, que a veure si faig més. Li costava una mica, saps, també, crec jo. També me quadre I a partir bastant. d'aquí del revòlver jo crec que ja va començar a canviar, va començar a netejar-se una mica per dintre i jo crec que a partir d'allí les caques eren molt més fluides, també de tot tipus, perquè crec que li pegue de tot tipus, en plan, no és una mica Ringo, toca de tot, saps? Però el veig una vegada amb caques més dures, en plan, per fi comença a cagar més sovint, més que mai, d'una manera més estable, comença a menjar una mica millor, llavors tenen més color, són més firmes, no se desfan tant, no tenen, això és una guarrada el que diré, però no tenen tant de tropezón, saps? Tot més estable, crec jo, no sé. Molt bé. Pues ja queda l'últim. Paul McCartney, la iaia. Què me contes de l'últim que queda viu i el que en actiu ens ha donat més i més contingut? Un gran músic, un dels cantants amb el rang vocal més alt de la història, té un rang vocal increïble, el puto Paul. Tenia, però imagina't lo gran que és i arriba a coses que penses, com pot ser? Joder, perquè és que tenia un rang tan alt que si una altra persona potser ja li costaria molt, però ell encara pot jugar a algo. Encara rasque una mica. Encara rasque algo. Té 80 anys, sí. No? Quants anys encara està fent... Sí, 80 i encara fa bolos, I fill de puta que en continuï fent i que vingui, perquè com se mori, que el reviqui el tu i jo teníem entrades tu i jo per anar a veure Paul McCartney, però vino el bicho, el coronavirus, el COVID-19, que había que esperar porque era mejor pillar el COVID-20 i ens va fer fotre el puto concert de Paul McCartney, del qual tu i jo tenim entrades a la Golden Stage o així. A pista davant, podíem haver fet pressió i l'haguéssim vist de davant. Ens vam deixar la pastíssima, crec que 250 pavos ens vam deixar, Sí, molta pasta, tio. I la pandèmia ens ho va tirar per terra. Paul McCartney, tio, te diré que no sé quan se va fer vegetarià, però amb la Linda se coneix que el Paul i la seva exesposa, perquè va morir, la Linda McCartney, eren els dos vegetarians o vegans, no ho tinc clar, ja m'ho confirmaràs si ho busques. Sí, estic mirant. I penso que des d'aquell moment el Paul feia la millor caca dels Beatles, perquè degut a la seva alimentació... És el que t'he dit jo abans, que jo pensava que ell era el que feia la millor caca. Jo penso que és el que fa la millor caca. T'has calentat abans amb el Ringo, però és el Paul. Tens tota la raó. És que ara hi he caigut, tio. Hi he caigut ara, perquè l'alimentació penso que és potser el concepte més important. Encara que passis moments d'estrès, moments d'ansietat i tal i qual, tots en passaven, però penso que l'alimentació del Paul era la millor alimentació de tots els Beatles. Per tant, Paul, la millor caca de totes. Pues sí, es veu que estava buscant una mica d'informació, hem tingut aquí un impàs. Estava buscant a veure si trobava l'any en què es va fer vegà el Paul, però no ho trobava. Jo suposo que sí, com tu dius, la Linda va ser un actiu bastant fort i es van conèixer al 67, perquè per exemple el documental de Get Back, que és el 68, no, allò? Ja està la Linda, ja estan com a parella, ja entenc que allí eren vegetarians. Sí que m'ha sortit moltes notícies a Google de Paul McCartney se hizo vegetariano. Fique vegetariano, després suposo que va ser vegà, però fique se hizo vegetariano tras ver morir a un pez. Saps? Ara és vegetarià. O sigui, ara no, perdó. Ara és vegano. Ara és vegà. Se sap? Jo no ho tinc clar, Sí, jo ho tinc clar perquè, joder, però si té... O sigui, té que ser vegà per collons. La Linda tenia una línia de menjar.
la Linda tenia una línia, o sigui, potser ara estem patinant, però la Linda tenia una línia de menjar vegà i ella encara avui en dia és un de les línies de menjar vegano més famoses del món, on tens trobes de tot, tens burgers, pues, chorizo, tens no sé què, tens costelles de manera vegana, formatge, tot això, saps? Llavors jo entenc que el Pol en algun punt potser va començar sent això, vegetariano, i després va dir, faig el canvi i me faig vegà. Vale? Diferència entre vegetarià i vegà. Vegetarià encara menges ous, lactis... certes coses de producte animal encara els pots tolerar, encara que la terminologia més correcta seria ovo-lacto-vegetarià si menges ous i formatges i làctics. En canvi, el veganisme ja no és només una forma d'alimentació, sinó una forma de viure en conseqüència els teus actes per a una vida més sostenible, ja no només per a tu i els demés sers humans, sinó també pel planeta i per la fauna i flora. És a dir, que un xampú que porti mel, no el pots fer anar si ets vegà. Una rinyonera de cuero no la portaràs si ets vegà. Un vegà no consumirà res ni d'alimentació ni de qualsevol altre tipus de producte si ve dels animals o si ha estat testat en animals. És aquesta la diferència. Correcte, entre el veganisme no, ho pots dir més alt però no ho pots dir millor. Perquè la gent se pensa que vegà és una cosa que no és i yo te lo digo. I si m'equivoco, pues búscalo en Wikipedia. No, ho has dit clavat. Ho tinc jo molt clar també perquè ho hem parlat amb l'Anna 1000 vegades i tinc bastants amics vegans que parlem del tema i és així, tal qual. Pues molt bé, José, ja hem parlat de les 4 tipus de merdes i tenim el programa ja bastant avançat. No, és que sempre estem parlant, sempre que parlem és que no pot ser, tio, ens enrotllem molt. Què hem de fer? Fem doble programa Beatles també? Idea. Fem un especial Beatles parte 2, igual que vam fer amb la nostra estimadíssima monarquia. Volvemos al ataque con las partes 2. No ho pensem així, però és que... És que quan un tema done... És que ens enrotllem molt, són temes que sabem molt i a més, no crec que done molt... És que ens agrada. Però és que a més són 4 persones les que hem d'analitzar coses i a més no sol hem analitzat, crec, parlat sobre quina caca fan, que sí, sinó el mètode de vida que aquesta persona ha portat, més o menys qui són, com eren. Jo crec que ara falta expressar com aquesta gent explayar en tot això en la seva música, què va passar, i crec que és interessant, ja que tu i jo pues, som músics, vulgui la gent o no, hem estat molts anys tocant, crec que tenim un cert nivell, a lo millor ja d'un nivell estem en el 2, però ja tenim un nivell. Tenim un cert nivell i podem parlar sobre la música dels Beatles, que l'hem escoltat des de que me cago en Déu. Vam fer la primera caca, ja escoltàvem els Beatles, jo quasi. Llavors hem tocat molt, podem parlar sobre hòstia, això és curiós, això no és curiós. Llavors, bueno, com que la gent no vol programes muy largos, ten raó, tanquem aquí i fem part 2, ja està. Parte 2 monarquia, si fem part 2 de la monarquia no farem part 2 dels Beatles, que sí que són la meva monarquia, que se joda el Felipe i li fem als Beatles part 2, 3, 4 i 5 si fa falta. Vinga, pues a la parte 2 dels Beatles tractarem diversos temes. Què seran estos? John Lennon, el mamón número 1 d'Inglaterra. Correcto. Paul McCartney, su relación con las drogas. ¡Wow! George Harrison, ¿era de verdad tan espiritual? ¿Era el peor o el mejor Beatle, como mucha gente dice? Ho veurem. Ringo Starr. Ringo Starr. Ringo Starr mereixia de veritat que la Marge Simpson... La mala fama. No, que la Marge Simpson s'enamorés tant d'ell. És de veritat creador de les bateries tan emblemàtiques que hem parlat abans? O ho feien entre tots i el Ringo és simplement l'executor d'aquestes bones idees? És l'intèrpret de les idees i en veritat és, com sempre hem dit, un pallasso.
Ho descobrirem. No ho sé, José, ho descobrirem. Ho descobrirem. Volem descobrir? Vinga, va. Pues ja està. Deixa aquest anunci, José, que te recordi a tu i a l'audiència i als oients que ens poden escoltar a Spotify, a iVoox, Apple Music, no ho sabem encara. El vídeo complet està a YouTube i tant a TikTok com a Instagram trobareu petits fragments, vídeos molt curtets de moments especials del podcast per a atreure nous oients que mai venen. Així que, José, ens veiem en la propera vegada que ens puguem trobar, que no sé quan serà. No sé quan serà, però espero dos coses. La primera, jo no tindré aquesta nevera aquí. I la segona, que tu estiguis tenint una bona recuperació i que no estiguis trist, que me diguis, mira, pues, una merda perquè no sé què, però estic aprofitant per fer això, estic bé, estic content. És l'únic que espero. Dit això, ens veiem a saber quan. O ens veiem pel meu cumpleaños a la muntanya i potser gravem allí, veurem. En fi, dit això, ha sigut un plaer parlar dels Beatles. Parlem a la pròxima part. Que tinguis molt bon dia, Arnau, i que tingueu un gran, fabulós i fantàstic dia als nostres oients, espectadors, als nostres coixos, a les nostres coixes, i als cegos, a les cegues, i als mancos i a les manques. Ens veiem. Adéu-siau. Adéu.